Paradetes de la plaça, tallers de manualitats i també música. Són algunes de les activitats per celebrar la festa de la primavera a Valldoreix, que arriba l'últim diumenge de mes d'abril, tot sota un sol de justícia. Des de 11:15 del matí hi ha hagut la trobada de les associacions veïnals i entitats culturals del poble, que han aprofitat la jornada per ensenyar el que fan durant l'any, com per exemple els marxosos, que celebraven així aquest dia. Hi ha hagut també espai per als tallers, flors grogues, roses, vermelles, en definitiva, de molts colors, que han fet diversos nens i nenes en paper. I a les 12 del migdia, espectacle familiar amb Paula Polida, Me'n vaig de viatge. Una història en la que la Paula, com bé explica el títol, viatja carregada de maletes, els tamborets, la capa i el barret de copa. Dins d'aquestes maletes hi porta les seves coses que compartirà amb tots els nens i nenes, un espectacle que ha obligat al públic a participar en diversos moments. En aquesta festa de la primavera hi ha hagut també espai per la música, que ha anat a càrrec del cor infantil de la Coral L'Harmonia, el cor jove d'aquesta mateixa coral i els adults de la Coral L'Harmonia de Valldoreix. Si em posa, no tinc valor.